avions amb turistes, sobretot francesos, belgues i holandesos. De fet, este matí han aterrat 6 avions procedents de París i 3 d'Amsterdam. I esta vesprada està previst que aterren 7 vols més procedents de la capital dels Països Baixos. No només es reprèn el pols del turisme a la costa. Ronald és d'Holanda i ha vingut a València amb tota la família. And Valencia was long time on our list. We decided, despite COVID, to test and come here. A poc, el turisme estranger a la ciutat comença a despertar. Reprèn el pols del turisme a la costa. Ronald és d'Holanda i ha vingut a València amb tota la família. And Valencia was long time on our list. We decided, despite COVID, to test and come here. A poc, el turisme